El Parlament de les Illes du a terme la 15a conferència anual de la Comissió Mediterrània organitzada per la Lliga Europea de Cooperació Econòmica i l'Institut Europeu de la Mediterrània. En les ponències, que continuaran demà, es parla de l'anomenat turisme blau com a fórmula per combatre el canvi climàtic. En la conferència inaugural, el secretari general de la Unió per la Mediterrània, l'egipci Nasser Kamel, ha parlat del canvi climàtic i ha alertat que la meitat de les ciutats del món on hi ha escassetat d'aigua es troben precisament a la Mediterrània. La presidenta del govern, Francina Armengol, ha reconegut que la Mediterrània és la mà més contaminada del planeta i ha destacat que per combatre la contaminació i el canvi climàtic s'han de coordinar tots els països de la regió mediterrània. On the effect of climate change. Sobre els efectes del canvi climàtic es va presentar un informe fa dues setmanes que donen resultats que fan por. El Mediterrani és la segona regió del món més afectada després de l'Àrtic. Debemos garantizar que a la vez que estas islas ponen límite a los plásticos y los retiran por toneladas del mar, todas las sociedades vecinas, bañadas por este mar Mediterráneo que amamos, actúan en la misma línea.